Ensenyem ara a fer una connexió en directe i ens anem al Palmar, on allí es troba Bea Carrascosa, que es va parlar i estan tractant el perill de la salubritat dels arrossals. Així és que anem a veure-ho. El canvi climàtic i la problemàtica que més mal de cap porta als nostres agricultors valencians. I és que si l'aigua del mar puja i entra dins dels camps, l'arròs serà el seu final. Anem a parlar amb José Mariano Bru. Ell és el secretari de la cooperativa agrícola d'arròs d'ací de Santíssim Crist del Palmar. José, per què si puja el nivell de l'aigua del mar serà el final del nostre arròs? L'aigua del mar salà és incompatible per fer arròs. És com si estiguem tirant un herbicida a l'arròs. Allà en les parcel·les que estan més prop de la mar, d'ací del Recatí, de l'Alcatí i tot això, que estan més prop de la mar, doncs és on puja més el salat, perquè està més prop de la mar. I on puja el salat, la collita és mínima, o sigui, de la meitat. Doncs imagina que entrarà l'aigua salà. Si entrarà l'aigua salà, seria la ruïna de l'arròs. L'únic que passa és que en això del canvi climàtic és una cosa que ho corrixa poquet a poquet, però que ve ahir, això no pot passar de la nit al matí. Jo penso, nosaltres llavors pensem, que això l'ull humà no ho veu, això passa poquet a poquet. Però, clar, això significa que hi ha que ficar mesures per això pal·liar-ho i que costa molt més que el que diuen, perquè diuen, no, en 50 anys això està així, doncs a veure si dura 200 anys. I com se fa això? Doncs enviant aigua a l'albufera, enviant més hectòmetres cúbics d'aigua. Nosaltres comprenem que abans enviaven tots els anys 400 hectòmetres cúbics a l'albufera i avui en dia no arriba ni a 100. Ara estan demanant 70 i no sé si els enviaran. Comprenem que entonces l'aigua sol ser per l'agricultura i ara l'aigua s'aprofita per altres coses. Clar, estem en una societat de consum que l'aigua la gastem per camps de golf, per això, per allò, per l'hostaleria, pel turisme, i entonces no envien l'aigua, però hi ha que fer un esforç per enviar aigua a l'albufera en bones condicions des del Xúquer, perquè l'albufera, si no té aportacions dels rius, igual que se crea per les aportacions dels rius, si no n'hi ha aportacions dels rius, se secarà. I no se podrà fer arròs ni se podrà fer res. L'albufera se convertirà en un solar, els tècnics diuen que en 50 anys, jo ho dubte. Penses que abans, no? No, penso que més tard. Penso que jo crec que els nostres fills no sé si ho veuran, això. Però, si no fiquem mesures, podran veure-ho els nostres revesnets, podríem dir. És a dir, que n'hi ha zones així en el Palmar, per exemple, que ja els seus camps no tenen aquesta salinitat, no? Sí, sí, però això ha sigut de tota la vida. Quan a un camp li apujava el salat, mon pare ja em deia que n'hi havia camps que els apujava el salat. Però passava, em segueix passant ara. Per això els llauradors ja ficaren, a principis del segle XX, ficaren les comportes i se feren les goles artificials de comunicació en el llac, en la mar, perquè mai apujara aigua salada a l'albufera. Per això ficaren les comportes, per controlar que no puja mai gens d'aigua salada. I així i tot, sempre n'hi ha refellides, que diguem nosaltres, que puja salat a l'albufera. Quan puja salat a l'albufera, tot el que pilla per davant ho mata. Tot el que no pot viure. Em refereix a les espècies piscícoles. Si agarra tenca per davant, mata la tenca, perquè la tenca és animal d'aigua dolça. O el que sigui d'aigua dolça ho arrasa tot. Però el que és d'aigua salada, com he vist, igual. Antes m'estaves preguntant, abans m'estaves preguntant, a veure què és el que passaria si... Què podrien fer els llauradors? Si entra aigua salada, els llauradors no poden fer res. Si el mar pujara un metre, conforme diuen, en tota la costa, tot el que n'hi ha per la costa aniria... És a dir, José, no hi ha alternatives? No hi ha una altra forma de fer collita d'arròs que no siga en terra? Home, no. La collita d'arròs ha de ser en aigua dolça. Aigua dolça, i quan més dolça, millor. En aigua salada no se pot fer aigua. L'únic que es pot fer és evitar que entri l'aigua salada. Si no evites que entri l'aigua salada, serà impossible fer arròs.
I se pensa també en alternatives, en una collita, no sé si és parlar ja d'un futur, molt futur, una collita d'aigua salada, una collita d'arròs que se mantinga amb l'aigua salada. No sé si això seria possible. Pues jo no ho conec, això. No ho conec. Ara, si els investigadors troben algun arròs que se pot fer en aigua que tingui més salinitat, Pues jo crec que sí que millor n'hi haurà algun arròs que aguantarà més la salinitat que un altre. Això en el IBIA, en la investigació, ho podran fer per trobar una llavor, per poder seguir fent arròs. Però no, hasta ara és la primera notícia que tinc jo de que se puga fer arròs en aigua salada. Però vosaltres no sou optimistes, no?, davant d'aquesta possibilitat. No, i a més l'arròs, així en València, en aquesta zona de València, és on se fa molta quantitat d'arròs, perquè les terres reuneixen les condicions, i l'aigua també. No sé, l'arròs és un producte que se paga tan poquet per ell, que hem que fer bona collita per poder donar-li una rentabilitat. Si damunt tinguin que fer un arròs que no dona rentabilitat, pues, no sé, diu que sí, des de luego diu que l'abundància mata la fam, però no sé jo fins a quin punt podria sobreviure el sector arrosser en aigua salada. No, jo crec que no podria. És a dir, que l'aport, encara que lluny, està. Sí, no? Sí, claro. Anem a veure, això del canvi climàtic, i tot i diu que va pujar la mar un metre i entrarà a un 8, quan avui estem fent això seria impossible. O sigui, anem a veure, això és l'albufera. Això era l'albufera antiga. Això era, antigament era l'albufera antes de ser cas d'arròs. El que passa que era una albufera que tenia poc de calat i aprofitaren els llauradors per fer camps d'arròs. Saps el que vull dir? I després feren el que tenien que fer, que no entrarà aigua salada a l'albufera. Si no entrant aigua salada a l'albufera, doncs se feu, i com el riu seguien aportant, què passa si els rius no aporten? I cada volta puja més el mar, doncs sí que se pot convertir altra volta en la mar, altra volta. El que és l'albufera se pot convertir en la mar. I això significa que els caps d'arròs se converteixen en albufera, que seria salar. Molt bé, José, pues moltíssimes gràcies per la teua intervenció. Gràcies. Pues si volem continuar gaudint d'aquesta meravellosa estampa dels nostres camps valencians, del nostre arròs, els llauradors sí que demanen una necessitat, que és la de parar que aquella aigua del mar que pot pujar baixi i arribi així, als nostres camps. Eixa és l'única alternativa a que els camps d'arròs no desapareguin. Moltíssimes gràcies, Bea Carrascosa.